Bueno, doncs anem fent i així si es va connectant la gent ja anem veient, val? A veure, aquí tinc les cebes que vam fer la setmana passada. El color, heu vist com ha anat canviant? Ha anat agafant una tonalitat de la ceba vermella i encara hi ha bombolletes, veus? Està ben activa. Jo no l'he tastada, ara ho tastarem, perquè el bo que tenen els ferments és que els hem d'anar tastant per veure com estan d'acidesa. Llavors, aquí està la bossa, amb les pedres. Si us entra aigua dintre no passa res. Les separo una mica i vaig agafar un bocinet. Jo crec que encara li falta. El primer és tastar-ho. Encara té una miqueta d'acidesa, però encara no té prou acidesa. Llavors la deixarem uns dies més. De totes maneres, no us vaig parlar l'altre dia, però això són unes tires de pH. Això és per si no sabeu com medir-ho o si està ben àcid o no, perquè les primeres vegades costa una miqueta. Hi ha aquestes tires i aquí hi ha uns colors. Els nostres ferments haurien d'estar entre 4,5, més alt de 4,6 no, ha d'estar per sota. Llavors suquem i la tira anirà canviant de color i aquí ens indica que està pel voltant del 5, encara no està, veus? Encara està una mica massa alt. Hem de baixar-lo encara una miqueta més. Això si ho voleu comprar a les farmàcies, però una vegada us acostumeu a l'acidesa que tenen que tenir els ferments, no us farà falta, ja només de tastar-los ja ho sabreu com estan. Però bueno, és una eina més que potser us pot ser d'utilitat. O sigui que això ho tornem a deixar aquí. He posat això perquè com que el vaig omplir molt va vessant i res, seguirem fermentant uns dies més, anirem controlant, que vaig obrint. Aquí tinc els ingredients d'avui. Avui farem uns boniatos fermentats. Jo aquesta recepta la faig molt amb patates, perquè també es pot fer amb patata. Però ara com que és temporada de boniatos, doncs boniatos. Agafem el pot. Xafem una miqueta els grans d'all. Sempre m'ha de caure. Així, amb un cop de ganivet. Els esclafem una miqueta. I posem les fulles de llaurer. Jo li poso 2 perquè són petitones. La farigola i una mica de romaní. Això són les herbes que vosaltres tingueu a casa. Pot ser orenga, pot ser qualsevol herba aromàtica que us agradi, la podeu posar. Això és bitxo, és jalapeño que tinc sembrat aquest any. No sé com està de picant. A mi m'agrada una miqueta picantona les patates, però pica. Li tiraré... pica. Li tiraré 2 rotllanetes. Espero no haver-me passat. Llavors ara el que farem és tallar els moniatos. Tallem els moniatos. Els farem així amb pell. Els he rentat bé, tot i que la verdura ecològica, encara que sigui ecològica, s'ha de rentar, perquè té terra i té altres coses, i ho anem posant aquí dins del pot. Jo he fet així, tipus bastonets, però bueno, podeu tallar-ho a trossos més grans, com vosaltres us agradi. L'altra vegada vam fer un fermentat que és probiòtic, que és un lactofermentat, que és amb aigua i sal fermenta i les bactèries acidolàctiques doncs van protegint l'aliment i ens el van fent beneficiós, és un probiòtic. Aquest també ho és, una lactofermentació, perquè també està fet amb sal i aigua. El que passa que, com que nosaltres aquest moniato el cuinarem, ja deixarà de ser probiòtic. Totes les bactèries hauran fet la seva feina, però no al cuinar-les doncs les perdrem, les matarem. De totes maneres, podem convertir
aquest moniato amb un prebiòtic. Prebiòtic vol dir que és molt ric en midons, i si convertim en midó resistent aquest midó, farem que no es digereixi en l'intestí prim i passi directament al còlon. Això farà que les bactèries que tenim al còlon s'alimentin i els anirà molt bé. O sigui que no prenem una alimentació viva, però sí que cuidem els microbis que tenim dintre de la panxa, del còlon exactament. Trec aquestes coses seques. Val? Llavors, què s'ha de fer perquè sigui un midó resistent? Doncs hem de cuinar-ho i refredar-ho durant 24 hores abans de tornar-ho a menjar. Després es pot reescalfar, sempre que no sobrepassi els 140 graus. Però, si escalfem una micona, aquest procés de refredament farà que sigui el midó resistent i no els digereixi i vagi directament a les nostres bactèries del còlon. Llavors, clar, a mi m'agrada molt aquest moniato fer-lo al forn, tal qual, perquè va agafant tots els gustets. El faig al forn a 180 graus durant uns 20 minuts, així, i menjar-ho així com a acompanyament d'algun plat, del que vulgueu. Clar, una vegada fet al forn, reescalfar-ho com queda una miqueta, no és gaire, no sé, no ve de gust, no menjar-ho. Llavors, el que podem fer és aquest moniato cuit, el refredem 24 hores a la nevera i podem fer amb aquesta pasta, substituint el cigró per això, un hummus boníssim, que el podem servir també d'acompanyament i ja haurà passat el fred de la nevera i ja l'haurem convertit en un prebiòtic. Així que, aquí tinc la sal, és una cullerada de sal, uns 15 grams i mig litre d'aigua, aigua sense clor. Ja us vaig dir la setmana passada que és molt important que no tingui clor, perquè si no ens inhibeix la fermentació. Ho remenem. Aquí. M'ha caigut una brossa. Vale. Llavors, aquests processos de fermentació que després cuinem, com també pot ser el pa i o el tempé, que també una vegada fermentat després es cuina i es perden aquestes bactèries vives, de totes maneres segueix sent molt interessant fermentar perquè ens canvien moltíssim els gusts dels aliments. O sigui, passa per un altre procés i els sabors són molt diferents. O sigui, no tan sols pels beneficis que ens puguin donar, sinó pel gust que també podem aconseguir. Amb les patates passa igual, no té res a veure el gust d'una patata fermentada i després fet un puré, o fet al forn, o així, o inclús amb una truita, o fregides, que tal qual com les pelem i les cuinem. O sigui que jo us recomano que ho proveu, perquè és una manera molt diferent i us enganxarà, ja veuràs. Val, ja tenim la sal barrejada i l'afegim. A diferència de la ceba, aquí no farà falta que li posem cap pes, perquè el que farem... El que farem és sacsejar-ho 2 vegades al dia. Com que la tapa és metàl·lica, li poso un tros de paper d'aquest de forn per evitar que s'oxidi. Ja ho taparem. Bé, ja tenim el procés iniciat. Què farem ara? Cada dia sacsejarem el tap. Ara no fa res, però d'aquí un dia o 2 ja començareu a veure una escuma. Abans de sacsejar-ho, obriu una mica de tapa perquè s'escapin els gasos que s'hagin pogut acumular i sacsegeu. I això cada dia 2 vegades. Ho poseu en un lloc, com les cebes, que no li toqui la llum del sol
no fa falta que estigui a les fosques. Hi ha una temperatura d'uns 20 graus o més o menys. Ara fa més fresqueta, trigarà una miqueta més en fermentar si esteu per sota d'aquesta temperatura. I si no, poseu a la zona més càlida de casa, no sé, a vegades la cuina és la zona més càlida. I ja està, una vegada ho tingueu, traieu el boniato d'aquí, l'enforneu i us el mengeu tal qual menjat des del forn, o feu això que jo faré l'humus aquesta setmana i penjaré la recepta d'aquí 2 o 3 dies, a principi de setmana ho faré, a veure, ja veureu com queda. Les herbes ja aniran donant el seu gustet i totes les espècies aquestes que hem posat. I ja està. Ja està. No sé si teniu alguna pregunta. Vale. Doncs avui la cosa, veus, això és el que jo volia, una miqueta més rapidet, perquè així no us canso massa amb les meves xerrades. I res, seguirem fermentant la ceba uns dies més. I seguirem el procés del boniato. Boniato o patata, el que vulgueu fer. Podeu fer amb les dues coses. Hi ha algú que l'estigui fent en aquest moment ara o per saber si hi ha alguna pregunta? Em poso així, per llegir-vos. Vale, espero que hagi quedat clar. I no sé, de moment res més. Ja la setmana que ve... Gràcies, Maria José. Gràcies. Val, doncs no se m'acut res més així important que hagueu de saber ara. Més o menys ara és seguir els processos, deixar que les bactèries vagin fent la seva feina i d'aquí uns dies a veure com està quedant i espero que la feu. Això és, bueno, ja us vaig dir que la intenció és que pugueu fer-ho al mateix moment que ho esteu veient, si podeu, perquè així economitzeu el temps, ja que ho esteu veient, doncs feu, i així ja teniu feina feta. I si no, ja ho feu. Si no us heu pogut connectar en directe, com que això queda gravat, doncs ja ho feu quan us vagi millor, i si ho feu, doncs ja em dieu a veure què tal. Vale? Es pot fer col llombarda fermentada. Com la seva. Sí, es pot fer la col. El que passa que la col, no. La col llombarda jo la faria a l'estil del xucrut. El xucrut es fa amb sec, no es fa amb salmosa. Llavors, ja comencen a haver-hi cols, o sigui que la setmana que ve em sembla que em dedico a fer el xucrut, que és un altre dels ferments que no han de faltar mai a la vostra nevera, i així també ho veus. I llavors podràs fer-ho amb llombarda o amb col, el que més t'agradi. Val? Així que no facis amb salmosa, perquè és un procés diferent. Ella ja desprèn la seva pròpia aigua. I ja està. Perfecte, doncs res. Doncs si la feu me dieu a veure què tal i la setmana que ve llavors ja estem aquí per resoldre algun dubte que hagi tingut o qualsevol altra coseta. Vale? Vinga, i moltes gràcies per haver vingut. Vinga, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adeu. Merci.